Al final heu de canviar les elifes? Sí. Heu pensat com ja? I de què pensava? Soc Ana Marina, és el primer que faig feina robòtica, he estudiat educació infantil i la veritat és que aquesta feina és una feina a la que vas contenta. M'ha portat una gran capacitat per ser multitaskers, per fer 50 coses a la vegada, perquè hi ha diferents nivells, cada equip té el seu mini projecte i m'ha portat sobretot molta gratificació personal d'ajudar els nens a que facin realitat el que ells imaginen. El que ells han imaginat ho poden fer real amb peces de Lego. Que les hèlices se moguin. Sí, que s'impulsi amb les hèlices. Que a la vegada que se mouen les hèlices se mogui. Voleu. I en rodes ho voleu. Sí, i hem posat rodes. Podeu fer dues coses, ¿vale? Li poseu rodes i empleeu un motor per les rodes i un altre per l'hèlice, o amb un engranatge corona. Sí. On és l'engranatge corona? Aquell que has de col·locar. Aquest. Aquest d'aquí, exacte. Amb aquest d'aquí. Aquí n'hi ha un. Aquí n'hi ha un. Li podem deixar tres clavos. L'engranatge corona. Si el motor està així i li poseu aquest engranatge d'aquesta manera amb un eix llarg, amb un eix llarg, més llarg que aquest, vale? Així li podeu posar dues rodes. Vale? Ho entens? Pues va bé. Engranatge corona i dues rodes i un eix. Així, quan se mogui aquest motor, girarà aquest engranatge i giraran les rodes. I de quin fas ara? I tu quin fas, Miquel? El dragó. És un dragó, mira. Te pareix un dragó?